Els fotògrafs n'hem rebut a cabassos de fotografies d'aquests lenticulars de les terres del sud cap a les terres properes a tocar del mar a la Costa Brava. En primer terme, Sant Feliu de Guíxols, Alfons, Palamós, Sant Antoni de Calonge. Aquí els núvols no tan recargolats, no tan lenticulars, però també presents com a mínim en el moment de fer la fotografia. I cop d'ull a les previsions, donem un cop d'ull a l'altra pantalla on presentem una tarda sobretot marcada pel vent. Aquí el tenim, un vent a l'àrea del Garraf, de l'Alt Penedès, del Baix Llobregat, Barcelonès, Vallès, Anoia, Baix Penedès, Tarragonès, Baix Camp, Baix Ebre, Alt Camp, en tot aquest sector fort vent, també cap al Montsià, però no tant com aquest sector, n'hi pot haver ratxes properes als 80-90 km per hora. La temperatura avui protagonista puja més, moltes màximes entre els 15 i els 20 graus i algunes arribant cap a les Terres de l'Ebre, Costa Daurada, els 22, 23, esporàdicament 24 graus. Volem per damunt de Catalunya i veurem com la tarda ha d'estar dominada pels núvols més aviat prims, fruit d'aquest vent des de les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, conurbació barcelonina, terres properes a la Costa Brava, comarques gironines, també cap a l'àrea ja de l'Alt Pirineu o també a la zona ja més propera al Prepirineu o l'àrea del Pla de Lleida. En principi no hi ha d'haver precipitacions. De cara a demà al matí, temps tranquil, el vent pot continuar en aquest sector sud, la temperatura estable i de cara a demà a la tarda encara aquest vent i la temperatura força estable. Des de Montserrat, per acabar amb aquestes imatges que també gravàvem a primera hora del matí. Imatge preciosa de la boira per damunt del monestir. Es tanquen els llums de l'interior del monestir. S'obre, però, el llum de dia, solar, amb núvols prims. Torna algun intent de boira, però ja no aconsegueix guanyar la llum diürna. Acabem aquests núvols també lenticulars des de Vilafranca del Penedès, la capital de l'Alt Penedès. Bona tarda. Un tomàquet. Així, aixà, per aquí, per allà. I després, segueix sent un tomàquet. És orgànica, va al marró, com les restes de menjar i petites restes vegetals. Si el tomàquet va al marró, es transforma en compost per fertilitzar el sòl. I, per tant, el tomàquet un altre cop ve. Si hi va, bé. Si no hi va, no ve. Fàcil. Com reciclar els residus orgànics. Generalitat de Catalunya. L'atur i les afiliacions a la Seguretat Social tanquen el millor any de l'última dècada. Catalunya va acabar el 2017 amb 35.000 parats menys, però el govern espanyol diu que les xifres encara serien millors si no fos per la crisi política. Oriol Junqueras al·legarà demà davant del Suprem el seu dret de participació política per sortir de la presó. El vicepresident